10 punts per un llavi partit, un ull de vellut i uns quants punts més al colze. Aquest és el resultat de l'agressió que patia l'escalenc Francesc Torrent aquest diumenge quan anava de camí al cafè. Un home el va aturar per fer-li alguna pregunta i el va anar perseguint i assetjant fins a prendre-li la cartera. Finalment, l'agredia. Sí, mira, vaig anar, surto de casa, anava cap al cafè, i aquí, a 5 o 6 metres de casa, ja me va abordar un senyor. Aquest senyor estava bastant ben vestit, me va començar a enraonar. Jo intentava anar per món i no me deixava passar. Me començava a enraonar, com vàrem ser davant de les obres que faven en aquest carrer, doncs me deia, és que jo volia comprar una cosa, vaig entendre, perquè no l'entenia pas de res. I bé, i jo dic, vés amb una agència, home, si vols comprar alguna cosa. I jo endavant, i ell me barrava el pas cada vegada. Me n'anava enrere, també me barrava el pas, m'estava... Bueno, llavors va passar un cotxe que anava de recules. Jo me vaig apartar, ell també, i vaig fer 3 o 4 passos més de pressa, i vaig arribar al cantó i vaig fer la volta. I, bueno, ell me va seguir, me va agafar per darrere, me va començar a palpar, com va trobar la cartera, agafa la cartera, jo dic, dóna'm la cartera, i ell me fot tàntol i em va estendre. Mira, vaig caure a terra com un sac. Treballs així cama, perquè estava semi-inconscient, i així es va anar. El llavi partit, vaig acabar d'arribar fins a casa, tambalejant-me una mica, perquè ja poder 25 metres, d'allà m'ho va fer fins a casa. I bé, llavors cap al cap, aquí a urgències, me varen fer 10 punts en els llavis, 3 en el colze, i després, com que tenia la cara molt i molt botida, me van enviar al CAP, a l'Hospital de Figueres, a que em fessin una radiografia. I mira, i gràcies a Déu, això ha acabat així. Diu que només és el mal del que s'ha d'anar curant ara. Avui haig d'anar al dispensari a que me facin una visita, a veure si m'ho curen i esperar que se curi. M'ha tocat a mi, mira, noi, què hi vols fer-hi? Amb la descripció facilitada a la policia local i Mossos, una patrulla mixta aconseguia detenir l'agressor ahir dilluns, un ciutadà romanès de 43 anys que feia poc que havia arribat a l'escala.